Dimecres 11 de novembre, benvinguts a una nova edició de l'Ebre Notícies Vespre. 200 persones del món cultural ebrenc es concentren per denunciar que el sector està al límit. Amb aquesta notícia encetem l'informatiu d'avui. En fem un primer repàs en el sumari dels titulars. El món de la cultura de les Terres de l'Ebre surt al carrer vestits de negre per mostrar el seu dol davant l'afectació del sector per la pandèmia de la Covid-19. Cultura és treball i tots som cultura són els lemes compartits d'aquesta convocatòria que uneix a la pràctica totalitat del sector a les Terres de l'Ebre. Continua el judici a l'Audiència Nacional pels atemptats de Barcelona i Cambrils el 17 d'agost. Avui han declarat els Mossos d'Esquadra responsables de la investigació dels atemptats i han desmuntat les declaracions d'ahir dels acusats. El president d'Esquerra Republicana a les Terres de l'Ebre i diputat Alfons Montserrat ha defensat la possibilitat que els comuns puguin entrar al govern de la Generalitat després de les eleccions del 14 de febrer. Montserrat diu que el pacte més viable és l'actual, el d'Esquerra, amb Junts, però que caldria una tercera pota per assegurar la majoria parlamentària. La plataforma en defensa de l'Ebre traslladarà a la Comissió Europea la necessitat que el govern espanyol actue de forma urgent per preservar el Delta de l'Ebre. El moviment antitransvasament, amb la col·laboració d'eurodiputats d'Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, ha impulsat la celebració al Parlament Europeu d'una jornada telemàtica sobre els problemes diferents del test el pròxim 2 de desembre. La Flixanca Aina Vega publica el seu primer llibre, Melodies de l'ànima, un recorregut musical a través de les estacions de l'any que pretén connectar filosofia, musicologia i la meteorologia en 302 pàgines. El sector cultural de l'Ebre es concentra per denunciar que el sector està al límit. Vestits de negre mostrant el seu dol, els artistes i treballadors culturals han explicat que les mesures restrictives arran la crisi sanitària els està portant a la ruïna. Més de 200 persones han participat en aquesta concentració que ha tingut lloc aquest dimecres a Tortosa. La cultura de les Terres de l'Ebre en silenci durant un minut. Un silenci eixordador per denunciar que el sector està al límit. I és que al darrere de la cultura hi ha moltes persones implicades, des de tècnics passant per músics, productors, escultors, actrius, ceramistes, cantants, llibreters, comerços, fins a mestres. Tots ells s'han concentrat vestits de negre en senyal de dol per denunciar el tancament d'instal·lacions culturals, les retallades directes dels pressupostos culturals, l'obligació d'ensenyar música, art o dansa de forma telemàtica i altres mesures restrictives que ha imposat el govern català per baixar la corba de contagis. Però, segons el manifest llegit durant la concentració, tot ve d'un problema endèmic. Cal recordar que vivim en un país on la cultura ha sigut tradicionalment menystinguda, on la inversió pública en aquest sector està a anys llum de la que s'efectua en altres països com els escandinaus o els centreeuropeus. Que ningú s'equivoqui aquí. És fals que la riquesa porta la cultura, sinó que ben al contrari, l'activitat cultural aporta riquesa. Dit d'una altra manera, qui pensa que la cultura costa massa diners és perquè desconeix com de cara s'acaba pagant la ignorància. La protesta també ha denunciat la manca d'inversió a les Terres de l'Ebre per la cultura i la falta d'equipaments al territori. Amb un to irònic, les reivindicacions han anat acompanyades de crítiques als tractes de favor a l'Església, empreses com la del CAS o la Casa Reial. Encara que, com un esperançador consol, com la llum al final del túnel, tots hem de felicitar-nos per la humanitària ajuda que una família ha rebut de mans de l'Estat. Una família dedicada des de fa moltes generacions a la literatura, concretament una família de cuentistes i romancers que han rebut un augment del seu sou anual consistent en 500.000 euros extra, concedit a una família actualment resident al Palacio de la Zarzuela. I és que us imagineu que arribi el dia on no hi hagi cultura?
Los convidem a encendre l'equip de música i que no soni res de res. Engegar la televisió i que cap pel·lícula se pugui veure. Aixecar la vista i comprovar que els quadres i fotografies del menjador s'han evaporat. A buscar aquell llibre predilecte i topar-se en la biblioteca buida. A allargar-se al cine, al teatre o a l'auditori i trobar-se el tancat i barrat per a sempre més. El tancament cultural està a punt d'abocar la ruïna a les persones que s'hi dediquen. Per intentar salvar un sector tocat de mort, s'han unit unes 200 persones a Tortosa baix un sol crit. I com explicàvem, les últimes restriccions aprovades pel govern de la Generalitat han obligat a tancar, entre d'altres, les escoles de música. El sector se sent desconcertat davant d'aquesta restricció, ja que els conservatoris que imparteixen estudis reglats segueixen oberts. A Tortosa, els dos centres comparteixen el mateix espai i tant alumnes com professors s'han hagut d'adaptar a la semipresencialitat. La Marta, com cada setmana, rep la seva classe de flauta a travessera, però des de fa uns dies ho fa davant d'un ordinador i això no la convenç gaire. M'agraden més les presencials perquè s'entén millor i és més divertit. És el nou format pel qual ha optat l'Escola i Conservatori de Música de Tortosa davant la impossibilitat d'oferir classes als alumnes inscrits a l'Escola de Música. Aquesta és una de les noves restriccions que el Procicat agrupa per tal de frenar l'expansió del coronavirus, un fet que desconcerta a molts centres, ja que els conservatoris segueixen oberts tot i impartir la mateixa disciplina i només per ser considerats centres que ofereixen estudis reglats. A Tortosa, per exemple, tots dos comparteixen espai. Els estudis de música són estudis de règim especial i aquests tant és l'escola com el conservatori. El matís és que el conservatori són d'estudis reglats i per aquest petit detall fa que puguem donar classes presencials en el conservatori. En canvi, l'escola de música són estudis de règim especial però no reglats. I en aquest cas, doncs, les directrius, les indicacions que ens donaven des del Departament d'Educació és que aquests s'havien de fer telemàticament. Des de l'Escola i Conservatori de Música de Tortosa han volgut fer una crida reivindicativa que el centre és segur i asseguren que ja ho tenen tot preparat per al retorn a la presencialitat dels músics més petits. Això sí, sempre respectant totes les mesures de seguretat. I pel que fa a les dades de contagis de la Covid-19 al territori, continua el descens del risc de rebrot. Aquest dimecres estem a 494 punts. També ha baixat la velocitat de reproducció del coronavirus a 0,77 punts. Aquesta tendència també precedeix el nombre d'ingressats als centres sanitaris del territori. Aquest dimecres hi ha 51 persones a planta. Però es mantenen el nombre de pacients a la unitat de cures intensives de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa, amb 22 ingressats. Del dimarts al dimecres hi ha hagut 42 casos nous positius de coronavirus i des del març portem 4.690 casos acumulats. Continua el judici a l'Audiència Nacional pels atemptats de Barcelona i Cambrils el 17 d'agost. Avui han declarat els Mossos d'Esquadra responsables de la investigació d'aquests atemptats, que han desmuntat les declaracions d'ahir dels acusats. Els agents asseguren que sí que van participar activament en els preparatius dels atacs. Segona jornada basada principalment en les declaracions dels màxims responsables dels Mossos d'Esquadra de la investigació dels atemptats. Han desmuntat les declaracions fetes pels acusats. Escoltem alguns dels arguments que han donat. ¿Cuál es la participación del señor del acusado Idriss Okabir en el atentado de las Ramblas? Que yo sepa, señoría, bueno, el alquiler de la furgoneta. ¿Y esas compras conllevaron luego para la fabricación o la producción de algo que resultara de estos atentados, de estos hechos en Alcanar o en algún otro lugar? Al final se compran con nombres y venas, se compran, si no recuerdo mal, son 240 y 100, son 340 litros de peróxido de hidrógeno, que es el 99% de lo que han comprado, material necesario para la fabricación del explosivo que utilizaban.
D'aquesta manera, els Mossos asseguren que Mohamed Juli, Drissou Kabir i Said Ben Yaza sí que van participar activament en els preparatius dels atemptats. Aquesta ha estat una segona jornada on s'han conegut nous detalls. Per exemple, que en un primer moment no es va relacionar l'explosió d'Alcanar amb un possible cas de terrorisme i que no va ser fins que es va trobar el passaport de Mohamed Juli dins de la furgoneta de la Rambla que es van relacionar els fets. També s'ha explicat que l'imam va començar a formar la cèl·lula el 2015, però que fins a mitjans de 2017 no va estar complert el grup que l'integraven fins a 10 persones. Els representants de les víctimes no creuen el relat dels tres acusats. El representant de la Unitat d'Atenció i Valoració de les Víctimes del Terrorisme, Robert Manrique, ha explicat que hi ha proves suficients com per demostrar que eren coneixedors dels plans terroristes i, per tant, condemnar-los també per l'assassinat de 16 persones. Manrique ha assegurat que moltes víctimes s'han sentit dolorits pels vídeos que aquest dimarts es va mostrar durant el primer dia del judici. Així era el dia a dia al xalet d'Alcanar Platja, els moments previs al 17 d'agost de 2017. Quatre joves fabricant bombes com si fossin manualitats, entre rialles i amenaces. Allah nos ha prometido el Jannah y a vosotros os ha prometido el infierno. Ada Allah al-Shiro. ¿Qué hace esto? ¿Qué hace esto? ¿Esto? ¿Esto hace boom? Les imatges mostrades aquest dimarts al judici de l'Audiència Nacional no s'havien vist abans i per primer cop ens permet veure com preparaven la coneguda com a bomba de Satan, un xalet abandonat convertit en la fàbrica d'explosius clandestina més gran d'Europa. El presupuesto de cada una no sé cuánto es porque todo lo que tenemos lo he traído de mi trabajo. Les imatges han causat commoció entre moltes víctimes dels atemptats de Barcelona, Cambrils i Alcanar, ha explicat a l'Ebre al Dia Robert Manrique, assessor de la Unitat d'Atenció i Valoració de les Víctimes del Terrorisme. Manrique ha dit que les víctimes no es creuen el relat exculpatori dels acusats i que les proves apunten sobradament a que coneixien els plans terroristes. Per això insisteix en demanar que se'ls condemne també per la mort de les 16 víctimes mortals dels atacs. N'hi ha moltes proves que ja no deixen cap tipus de dubte que aquests tres sabien perfectament el que farien els seus companys. Ja poden dir que jo no estava, que jo me dedicava a meter-me heroïna, cocaïna, poden dir el que vulguin. Però, evidentment, les proves són les que són. Malgrat tot, repeteixo, no podem jutjar i, per tant, no podem condemnar a gent que ja és morta, però sí a la resta de la cèl·lula que havien conformat al voltant del que era l'individu principal d'aquesta qüestió, que és l'imam de Ripoll, a la teva quiesa. Les víctimes també reclamen que s'esclareixi la relació del CNI amb l'imam de Ripoll per tal d'esbrinar què va fallar perquè Sati tirés endavant els seus plans i esperen que l'Audiència Nacional reconegui com a víctimes dels atemptats a totes aquelles persones afectades que el Ministeri de l'Interior va considerar que no ho eren. No ens podem oblidar en cap moment que aquesta relació CNI-Adelaki-Sati està absolutament contrastada i que aleshores la problemàtica que volem posar sobre la taula és què va fallar, com va ser possible que hi haguessin aquestes errades amb la seguretat, amb la investigació, amb el control, fins i tot amb el control de com es poden vendre substàncies explosives, que fins i tot n'hi ha una normativa que és d'una extrema vigilància. És una pena, no? És una pena que t'estiguin donant uns arguments que podríem estar hores parlant sobre aquests arguments que ens han donat, que repeteixo, no tenen ni peus ni cap. Però si el Ministeri de Justícia, és a dir, el judici de l'Audiència Nacional, reconeix aquestes persones com a víctimes, el Ministeri de l'Interior s'ho tindrà que envainar i tindrà que reconèixer que justícia i tribunal estan per sobre. La UABAT representa a una setantena de víctimes, 29 de les quals relacionades amb els fets d'Alcanar. Al judici, però, hi ha personades prop de 90 a títol particular, a més dels sindicats de Mossos i associacions de víctimes del terrorisme. El president d'Esquerra Republicana a les Terres de l'Ebre i diputat al Parlament de Catalunya, Alfonso Montserrat, ha defensat la possibilitat que els comuns puguin entrar al govern de la Generalitat després de les eleccions del 14 de febrer. Montserrat diu que el pacte més viable és l'actual, el d'Esquerra amb Junts, però que caldria una tercera pota per assegurar la majoria parlamentària i fer polítiques progressistes.
Montserrat també ha defensat l'estratègia dels republicans de dialogar amb l'Estat per tal d'allunyar el govern del PSC, del PSOE i Podem dels pactes amb Ciutadans. És difícil pensar un govern que no tingui l'estructura, com a estructura base, l'estructura que han anat tenint aquests governs últims. Després de 3 anys s'han pogut aprovar pressupostos, s'han pogut aprovar en l'apropament de comuns, i aquí doncs, realment si seria una bona opció, a més del govern actual, de l'estructura actual de dos partits, se pogués afegir aquesta tercera opció que reforçaria la possibilitat de fer polítiques de progrés, de fer polítiques avançades i també donaria aquesta majoria de que permetria doncs, tindre una institució molt més sòlida. La bandera del diàleg i de la negociació és la bandera que està fent Esquerra, que no la pensa regalar a forces de l'Estat, tampoc se parlarà des de la ingenuïtat, perquè també hi ha una experiència prèvia, que també és cert que si des d'aquí volem avançar és primer no renunciar a la bandera del diàleg i segona posar en evidència les contradiccions que pugui tindre l'Estat. El que fa els autònoms es queixen per falta d'ajuts i més després que ahir milers d'ells es quedessin fora de la convocatòria d'ajuts de la Generalitat. En poques hores els pressupostos limitats a 10.000 prestacions es van exaurir, un fet agreujat pel col·lapse de la plataforma informàtica davant l'allau de peticions. La polèmica ha afectat a les relacions entre els socis de govern. Esquerra Republicana i Junts es culpen mútuament entre les conselleries de Treball i Polítiques Digitals. L'oposició també ha posat el crit al cel. Un d'ells, el PSC. Ahir, el primer secretari dels socialistes ebrencs i també senador Manel de la Vega qualificava l'ajut de loteria. Aquest ajut s'ha convertit en una loteria perquè solament arribaran a 10.000 autònoms. I a Catalunya tenim més de 500.000 d'autònoms. Veiem també, per un altre costat, que hi ha un superàvit a la Generalitat de Catalunya de 900 milions d'euros després de la injecció de 3.000 milions d'euros que ha fet l'Estat per afrontar la situació del Covid. És inassumible, en cap cas, com els partits polítics que governen la Generalitat. La plataforma en defensa de l'Ebre traslladarà a la Comissió Europa la necessitat que el govern espanyol actuï de forma urgent per preservar el delta de l'Ebre davant els problemes estructurals i els efectes del canvi climàtic que l'amenacen. Per posar el debat sobre la taula, el moviment antitrasbassament ha impulsat la celebració al Parlament Europeu d'una jornada telemàtica en format webinar sobre els problemes de diferents deltes al continent. La jornada serà el pròxim 2 de desembre. La plataforma en defensa de l'Ebre ha incidit durant una jornada telemàtica en la necessitat de l'aportació de sediments per poder fer front als greus problemes de la subsidència i regressió que pateix el delta de l'Ebre davant la Comissió Europea. La jornada, que compta amb el suport en l'organització dels eurodiputats dels Verd Ale, Diana Riba i Junts per Catalunya, Toni Comín, pretén aconseguir que la Comissió Europea acabi introduint la qüestió dels sediments a la directiva Marc de l'Aigua de la mateixa manera que es va aconseguir amb els cabals ecològics i aconseguir així que l'Estat espanyol ho acabi incorporant a la normativa interna. Que tenim una directiva del marc de l'aigua, no?, que estableix un marc per la protecció de totes les aigües perquè té un paper capdalt en el futur dels espais del delta. En canvi, no tenim una situació similar amb el cas dels sediments. En aquesta lògica de l'urgència, de la necessitat d'actuar amb urgència, el que hauríem de fer és prema bé tot allò que la normativa vigent europea ja permet exigir a l'Estat. La jornada, però, arriba en un context en el qual tant la mateixa plataforma com el govern català reconeix que la interlocució amb les diferents instàncies estatals i particularment la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre resulta especialment complicada davant la negativa d'aquest organisme a acceptar els problemes de subsidència i regressió del delta. Que estiguem perdent el temps, perquè no sabem si aquella proposta estava prou elaborada o faltava encara més documentació, el que sigui, però cal fer coses ja. La jornada del pròxim 2 de desembre al Parlament Europeu està obert a experts, acadèmics, entitats i la ciutadania en general i vol servir de plataforma per adquirir coneixements sobre les experiències d'altres deltes europeus. Al mateix temps, establir aliances i crear sinergies per aprendre com fan front als seus reptes i problemes. Gracias.
La fluixenca Aina Vega ha publicat el seu primer llibre, Melodies de l'Ànima. L'obra és un recorregut musical a través de les estacions de l'any que pretén connectar filosofia, musicologia i, per què no, la meteorologia, en 302 pàgines. Qui no ha estat tocat per l'emoció que desperta la música? Aquesta és la pregunta que Aina Vega, escriptora de Melodies de l'Ànima, planteja al lector per encoratjar-lo a llegir el seu primer llibre. La Fluixenca publica la seva primera obra després d'anys dedicats a nodrir-se de coneixements filosòfics i musicals. Assegura que ha fet un esforç de síntesi majúscul per tal de complir el seu principal objectiu, fer arribar la música a tots els públics. M'agradaria que penseu que descobriu, que heu descobert coses que no sabíeu o coses que sabíeu i que han estat més ben explicades del que potser recordàveu, que aprengueu coses, però sobretot el que vull és que sigui un plaer, que sigui un gaudi, que sigui un descobriment i que aporti serenitat. I és que aquesta artista intel·lectual, com així la denomina el seu entorn més proper, ens planteja un viatge musical a través de les quatre estacions de l'any, un recull de sentiments diversos acompanyats d'una argumentació filosòfica i una peça musical. Si tu fas un recorregut al llarg de tot l'any, fas un passeig per les emocions i fas l'esforç de distingir les 52 emocions i identificar-les cada una a una, això ha estat molt difícil, identificar les emocions a una estació de l'any i a més justificar-ho al llibre. Vega assegura que el llibre és fruit de tota una trajectòria dedicada a l'aprenentatge propi i familiar. És doctora en filosofia de la música i llicenciada en humanitats. S'ha especialitzat en música i òpera contemporànies, a més de dedicar-se al periodisme i a la gestió cultural. I fins aquí a l'Ebre Notícies d'aquest dimecres. Podeu seguir tota l'actualitat del territori a ebredigital.cat. Tornem amb les darreres notícies a l'Ebre al dia. Ara us deixem amb el temps. Gràcies per la seva confiança. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Hola, iniciem el repàs meteorològic. Ho fem amb aquesta imatge des del massís dels Ports, a les Terres de l'Ebre, on s'aprecia la primera gebrada de la temporada. En conjunt, avui ha estat una nit amb estabilitat atmosfèrica, amb temperatura baixa, especialment a punts de muntanya, i amb una mica d'humitat, el que ha permès aquesta gebrada lleugera que veiem en aquesta imatge. Sobre les imatges del satèl·lit Meteosat, el que s'aprecia és aquesta estabilitat que es tradueix en ambient assolellat, amb el pas d'alguna banda de núvol alt i prim, i sobretot per la boira, un altre cop ben densa a la zona de la depressió central i sobretot a la Pla de Lleida, on quedarà persistent, mentre que a la zona del nord de la Ribera d'Ebre ja s'ha desfet força cap a migdia. Durant la jornada demà dijous, de nou, esperem una jornada marcada per les altes pressions, amb el pas de núvols alts i prims al llarg de la jornada i sobretot també per la boira, que fins a migdia podrà ser també persistent, especialment cap a la zona del Pla de Lleida, però fins a mig matí també serà persistent a altres punts del nord de les Terres de l'Ebre. I d'altra banda, en quant a la temperatura, no hi haurà molt canvi. La mínima es mantindrà en valors molt semblants als d'avui. I en quant a la tarda, esperem una tarda amb una mica més d'obertura de clarianes, en conjunt amb nuvolositat una mica més trencada, especialment cap al nord
nord del territori a les Terres de l'Ebre, però s'espera que augmentin els núvols als mitjans cap al final de la jornada i sobretot també que augmenti els núvols baixos a punts del litoral i prelitoral. No només de matinada, sinó especialment a partir de mitja tarda, quan seran una mica més tensos. A mig termini, què esperem? Doncs el divendres, aquests núvols baixos dels que parlaven al final de la jornada de dijous aniran a més. De fet, s'espera que al llarg de tot el dia doncs, siguin presents, una mica més trencat a la tarda. I d'altra banda, també s'espera doncs, un augment progressiu de la nuvolositat de tipus alt i mitjà des de l'oest, amb el pas d'un front poc actiu que en principi no deixarà precipitació. De moment, això és tot.